amb aquesta sintonia anem a l'abans de l'informatiu. Saludem en Pau Casals. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena. Què tal? Com anem? Bé, ahir vam tenir ple ordinari de l'Ajuntament, 3 horetes de ple. Les ordenances fiscals van donar per molt, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ja ho preveiem, que anava a ser d'aquesta manera. Sempre confio en que estiguin poc inspirats o no tinguin moltes ganes de... Que facin un resum més curt, no? Sí, sempre hi confio, però quan em trobo la realitat davant sempre passa el mateix. Bé, en aquest cas, doncs sí, es va estendre, Déu-n'hi-do, el que seria la sessió plenària d'ahir. Com bé dius, doncs les ordenances fiscals eren el punt més destacat, així ho preveiem i així va ser el que més va acaparar doncs, el que seria doncs, això, el tema de diàleg. Bé, ja vam comentar ahir aquí, quan vaig passar aquesta horeta, per comentar bàsicament doncs, el que serien aquestes ordenances fiscals, aquestes modificacions, els impostos, tot més o menys ho podem resumir, n'hi ha més, a part de l'IBI i de l'impost de... Sí, però nosaltres ho resumim en aquests dos, que segurament no, són els que més afecten a les persones de carrer, perquè ens entenguem. Com vaig dir ahir, doncs es pujarà l'IBI un 2,5% a partir de l'any 2026 i també el rebut de la brossa un 15%. Aquestes són les mesures més destacades que podem resumir i clar, ahir el tema era com el govern defensava aquesta pujada d'impostos, com ho podia doncs això, argumentar i intentar que els grups de l'oposició hi votessin a favor. Ja avanço que no va ser així, però bé, ho van intentar d'aquesta manera, ho feia concretament l'alcalde d'Arenys de Munt, el senyor Josep Sánchez. Perquè jo si estigués a l'oposició i si fos un veí d'Arenys de Munt estaria molt emprenyat, perquè em tornen a pujar els impostos i és un drama. Hem de tornar a pujar els impostos i hem de pujar... Són tres coses, però fan molt de mal. Plou sobre mullat. Ja portem uns anys pujant a l'IBI. Ara aquest any plantegem la pujada del 2,5% de l'IBI. Dius, bueno, no és gaire, sí, però és que portem uns anys pujant a l'IBI. I ja fa un temps vam pujar un 10, un 9 i pico 10, després un 2,5, i bueno, cada any 2,5, de mica en mica, però són diners. Són diners i fa mal. Pujar la brossa un 15%. Són diners i fa mal. Sobretot a les persones que tenen activitat econòmica, perquè bé que és veritat que el 158 euros, sí, però tot suma i fa mal. I no són precisament l'Ajuntament que més apuja la brossa, però no deixa de ser uns diners en un poble que no són precisament un poble d'una economia de rics. Per tant, tot això no és bo. No és bo haver d'augmentar la pressió fiscal. No és bo que a una botiga li hagis de posar l'IBI, a banda de l'IBI, que li pugis un 15% al rebut de la brossa quan paguen ja rebuts de 500 o 600 euros. Ja no et dic, per exemple, un restaurant que ha de pagar 2.000 o 3.000 euros. Són molts diners. Però la llei ens diu tot el cost de la brossa l'has de traslladar al rebut perquè tens l'obligació de complir-ho. I tot i que pugem un 15% el rebut de la brossa, no cobrim el servei. Encara estem per sobre del 93% i estem amb idees d'anar cap al 100%, però em sap greu, però és que jo no vull doblar, és a dir, passar del 15 al 30% d'una tacada, em nego rotundament a traslladar un rebut de la brossa de l'any 26. Per tant, això s'ha de fer progressivament, intentant, a veure si com queda el nou contracte per l'any que ve, perquè puguem rascar una mica i reconfigurant aquestes despeses podem apropar-nos a l'objectiu de pràcticament cobrir la despesa sense pressionar molt més als veïns i veïnes, sense rascar-los més la butxaca. Ja que jo com a veí doncs, estaria molt emprenyat. Com a partit de l'oposició, doncs, legítimament no tinc per què mullar-me, perquè això és una responsabilitat del govern. I per tant, no m'agrada haver-ho de fer. No m'agrada haver-ho de fer, però s'ha de fer i ja ens avança l'alcalde que l'any vinent encara més, no? Sí, de fet, sí, ens feia una espècie de spoiler de cara a l'any vinent. Anem per parts. Primer tenim aquesta pujada de cara a l'any 2026, ja l'any que ve doncs, discutirem de les ordenances pel 2027. Crec que d'aquí en endavant en seguirem parlant, perquè tenim previst doncs, ampliar una mica el que seria aquesta informació pròximament, tant amb el govern com també, evidentment, amb els partits de l'oposició. Per tant, bé, doncs sí, en aquest cas el punt aquest ahir va ser el que va marcar una mica el ritme del ple i com dic, n'anirem parlant també pròximament. Bé, jo penso més que rem la gent que té pocs recursos econòmics, suposo que faran també facilitats, no?, de pagar-ho en fraccionat o d'alguna manera. Ho han intentat sempre, això també és veritat i s'ha de dir, sempre posen les màximes facilitats possibles. Crec que en aquest cas també serà d'aquesta manera. Si algú té algun tipus de problema en aquest cas, doncs que intenti sempre posar-se en contacte amb l'Ajuntament perquè busquin una solució. Molt bé, doncs Pau, avui resum de l'informatiu, no, resum del ple a l'informatiu. Sí, també podríem resumir algun dia l'informatiu
informatiu, ara que hi penso, però no, avui ens toca... No cal. No, ens toca resumir el ple, ja avanço que ocupa tot l'informatiu amb les diferents qüestions, també teníem 2 mocions, tot això ja us ho guardem pel ple. Vinga, doncs fins a 2:15. Allò us espero. Fins ara. Que vagi molt bé.